Els comerços d'Oliva presenten als ciutadans per a aquest estiu una àmplia oferta de rebaixes i descomptes amb l'objectiu d'afavorir les compres a l'època de crisi econòmica actual. De fet, des de l'Associació de Comerciants d'Oliva s'està treballant molt per promocionar multitud de campanyes al llarg de l'any que fomenten les compres al comerç local. Uns establiments que s'han creat una marca i una identitat pròpia i que els han fet únics front a les grans superfícies comercials. Tenim el testimoni de la presidenta de l'Associació de Comerciants, Rosa Llopis, qui ens informa de la situació actual dels comerços de la localitat d'Oliva. La previsió, des d'ACO, han fet ja una campanya de ràdio i premsa molt forta per ajudar al comerç, al xicot de comerç, a que la gent, que el ciutadà es conscienci en comprar en Oliva, en comprar en el seu comerç, que ho té molt prop i és d'ell, perquè el comerç d'Oliva és d'Oliva, és d'ell, i que es conscienci en comprar en Oliva.